Vinguda de Dubús, línia A2. Destinació... Propera parada, Sepúlveda Urgell. Pròxima parada, Sepúlveda Urgell. Next stop, Sepúlveda Urgell. Propera parada, Plaça d'Espanya. Pròxima parada, Plaça d'Espanya. Next stop, Plaça d'Espanya. Pels seus interès, els preguem que tinguin les seves pertinences controlades en tot moment. Por su propio interés, rogamos mantengan sus pertenencias controladas en todo momento. Please do not leave baggage unattended.
Destinació Aeroport. Terminal B2. Bienvenido a Aerobus. Línea A2. Destino Aeropuerto. Terminal B2. Welcome to Aerobus. Line A2. Destination Airport Terminal T2. Thank you.